Aquest és Lee Walker, un caminador intel·ligent dissenyat per a persones amb dificultats de mobilitat. Utilitza una tecnologia que s'adapta a les necessitats de cada usuari. Té un motor que l'ajuda quan el carrer fa pujada i en les baixades frena per donar seguretat. S'han fet 40 caminadors com aquests, s'estan utilitzant amb 600 persones i volem demostrar la hipòtesi que la utilització d'aquestes tecnologies emergents redunden en que les persones grans cauen menys. I això, com ja sabem tots, repercutirà en un estalvi a l'erari públic. És una de les solucions mèdiques avançades que el Centre d'Innovació i Tecnologia de la Universitat Politècnica de Catalunya ha presentat al Congrés MI Health Forum, un espai on aspiren a transformar el sistema de salut. Entre les novetats, des de dispositius que permeten controlar la incontinència urinària fins a aplicacions que fan seguiment de l'estat físic dels esportistes. Ajudar els esportistes tant amateurs com a professionals en el seguiment del seu estat de forma física al llarg d'una temporada. El que permet l'aplicació és que l'usuari pugui comparar-se amb professionals, tant esportistes, jugadors, de tal manera que pugui saber el seu estat de forma tant abans com a després d'una prova d'esforç. Al fòrum també s'han presentat els coneguts com a Sirius Games. Es tracta de videojocs dissenyats amb propòsits terapèutics que, entre altres funcions, ajuden a detectar malalties com la demència senil. La idea és que tu des de casa teva et connectes a una web i fas el test. Quin és el problema? Els tests convencionals són molt estressants. Llavors, la idea aquí és fer un test que tingui l'aspecte d'un joc, del que anomenem un joc seriós, és a dir, un joc que en realitat està dissenyat no per divertir-se, sinó per fer una feina, però que a la vegada és distraient, és divertit. I és que l'ús de videojocs s'estén per diversos àmbits. El poder del joc també ha arribat a la gestió empresarial, que ha començat a utilitzar mecàniques lúdiques per aconseguir objectius de negoci. És el que es coneix com a gamificació. La gamificació és aplicar lo que llamamos mecàniques de juego, que són aquelles coses que hacen que los juegos sean divertidos, pues como los puntos, niveles, barras de progreso, en entornos que no son juegos, sobretot en àmbit de negoci. Això és el que mostra el Gamification World Congress, que debat la seva aplicació en àmbits com la salut i l'educació. Segons els experts, la gamificació millora la concentració i l'esforç i és una eina de motivació més que efectiva.